Hola, avui ens endinsem en el que anomenem el viatge del dissenyador de permacultura. És un procés realment fascinant. Pensem-hi, com es passa d'un tros de terra, d'un llenç en blanc, a un sistema que bull de vida que funciona per si sol? Doncs bé, és una aventura que comença amb una cosa tan senzilla com saber mirar i acaba amb un ecosistema viu i resilient. Per entendre-ho bé, farem aquest viatge en 5 etapes clau. Primer, veurem què significa dissenyar a favor de la natura. Després, l'art d'observar. Seguirem amb les eines creatives del dissenyador, com s'organitza tot l'espai i, finalment, per què un disseny mai està del tot acabat. Vinga, som-hi! Molt bé, comencem pel principi de tot. El primer pas, i potser el més important, és un canvi de mentalitat total. És passar de voler controlar el paisatge a col·laborar-hi, un canvi de xip fonamental. I aquí tenim la pregunta del milió. La idea central de la permacultura no és arribar a un lloc i imposar un pla, sinó tot el contrari. Es tracta d'entendre com funcionen els sistemes naturals que ja hi són i, a partir d'aquí, integrar-s'hi de la manera més intel·ligent possible. Aquí veiem clarament la diferència, oi? A una banda, l'enfocament de sempre, netejar, llaurar, imposar un disseny rígid. És una lluita constant contra la natura que demana una quantitat d'energia i manteniment brutal. I a l'altra banda, l'enfocament de la permacultura. Aquí la cosa canvia. Es tracta d'observar, d'integrar-se, de treballar amb la natura, no contra ella. El resultat, un sistema que necessita molta menys energia i que al final s'acaba sostenint pràcticament sol. La idea clau és aquesta, aconseguir molt més però amb menys esforç. Perfecte, passem a la segona fase, que és la base de tot. I és que abans de plantar res, abans de moure ni una pedra, s'ha d'entendre el lloc a fons. Qualsevol bon disseny comença sempre amb una observació pacient, molt pacient. El procés, com veiem, segueix un ordre molt lògic. Primer de tot, observar, recopilar tota la informació possible. Després, analitzar. Què ens diuen totes aquestes dades? Quins patrons hi veiem? Només llavors, quan ja ho entenem, passem a dissenyar. I finalment, un pas clau, adaptar, perquè un sistema viu sempre canvia i el disseny ha de canviar amb ell. Aquesta frase ho resumeix tot. L'eina més poderosa que tenim no és la pala ni el tractor, sinó la nostra capacitat d'observar. Un disseny no es pot fer tancat en un despatx. S'ha de ser sobre el terreny, veure qui passa, sentir-lo, entendre'l, sense jutjar. Llavors, què busquem exactament? Doncs pistes. A tot arreu. Per on corre l'aigua quan plou, quins camins fan els animals. Fins i tot les males herbes ens donen informació valiosíssima sobre el sol. El sol, el vent, les olors, tot, absolutament tot, forma part de la història del lloc i ens ajudarà a dissenyar millor. Molt bé, ja hem observat, ja hem analitzat, tenim un munt d'informació. I ara què? Doncs ara toca posar-s'hi creatius. És el moment de traduir tot el que hem après en un pla, en una acció. Anem a veure quines eines fem servir. Avui dia tenim eines tecnològiques espectaculars. Un mapa de Google Earth ens pot donar una visió en general, les curves de nivell, la distribució, però alerta. Un mapa no ens dirà mai on hi ha aquell racó on el vent bufa més fort o aquell microclima espacial. La realitat del lloc sempre té l'última paraula. Aquesta tècnica és genial per trobar solucions innovadores. Es diu assemblatge aleatori. En lloc d'anar al més obvi, provem de connectar elements que potser no relacionaríem d'entrada. Per exemple, un hivernacle adossat a la casa. Genial, ens dona calefacció passiva. Però a l'estiu es sobreescalfa. Quin problema, oi? Doncs no. I afegim un altre element. Una pèrgola amb una enfiladissa. Solucionat. Fa ombra a l'estiu i a l'hivern, sense fulles, deixa passar el sol. Brillant. Aquí la paraula clau és eficiència. Pensem en els nostres moviments diaris. Se's fan servir diagrames de flux per analitzar-los. Si tot el que es necessita per fer planters, testos, terra i llavors està junt i a mà, s'estalvia un temps i una energia enormes. És com dissenyar una coreografia on cada pas és útil. D'acord, ja tenim les idees, els elements, les connexions. Però on posem-ho cada cosa? Ara entren en joc dos dels conceptes més famosos i útils de la permacultura per organitzar l'espai, les zones i els sectors. El concepte de zones és d'una lògica aclaparadora. Allò que necessita més atenció o que visitem més sovint ha d'estar més a prop. És així de senzill. Per què posar l'hort d'herbes aromàtiques a 100 metres de la cuina? Cap sentit. El lloc ideal és a la porta. Pura eficiència energètica aplicada a l'espai. Aquest sistema s'organitza com si fossin anelles d'una ceba. Al bell mig, la zona 0, la casa. Just a fora, la zona 1, amb les coses que visitem cada dia, com les herbes.
Una mica més enllà, la zona 2, amb l'hort principal. I a mesura que ens allunyem cap a les zones 3 i 4, hi trobem coses que requereixen menys atenció, com les pastures o un bosc per a llenya. I finalment, la zona 5, un espai salvatge que no toquem. És la nostra biblioteca natural. D'acord. Si les zones organitzen l'espai segons els nostres moviments, els sectors ho fan segons les forces de la natura. Pensem en energies que no podem controlar. El sol, que sempre surt per l'est i es pon per l'oest, o el vent dominant. No les podem canviar, però sí que podem dissenyar per aprofitar-les, per exemple, per escalfar la casa, o per protegir-nos-en, plantant una barrera de vent, per exemple. I aquí és on la màgia passa de veritat, el concepte d'apilar funcions. La idea és que cada element del disseny faci diverses feines. Pensem en una sèquia a corba de nivell. Pot servir per infiltrar aigua, com a tallafocs, com a camí, i a més, la seva humitat pot afavorir el creixement de plantes que treguin insectes beneficiosos. Un sol element, múltiples beneficis. Això és eficiència en estat pur. I arribem a l'última part, que és clau per entendre la filosofia de fons. Molta gent pensa que un disseny és un plano que s'executa i ja està. Però en permacultura, el disseny és només el punt de partida d'un sistema viu, dinàmic i que mai para d'evolucionar. Estem treballant amb la natura, i la natura és complexa i en part imprevisible. Per tant, el nostre disseny ha d'estar viu. El que passi sobre el terreny ens donarà la informació més valuosa de totes. Aquest feedback ens permetrà fer petits ajustos, petites millores contínues que faran el sistema cada cop més resilient i productiu. Una manera pràctica de crear aquests sistemes resilients és a través del que anomenem gremis. Imagineu una pomera. En lloc de plantar-la sola, la plantem en equip. Al seu voltant hi posem, per exemple, alls per repel·lir plagues, consolda que acumula nutrients del subsol i maduixes que cobreixen la terra. No és un arbre sol, és un equip que treballa en conjunt, un petit ecosistema. L'objectiu final, a llarg termini, és imitar la productivitat i l'estabilitat d'un bosc. Per què? Perquè un bosc aprofita tots els espais, totes les capes, des de les copes dels arbres més alts fins a les arrels més profundes, passant per arbustos enfiladisses. Tot està ocupat. En un sistema així, madur i divers, les males herbes simplement no tenen espai per créixer. I el resultat de tot això? Doncs que, en relativament pocs anys, el que tenim no és només un jardí o un hort, és un ecosistema funcional, un sòl cada cop més fèrtil d'una gestió de l'aigua eficient i, al final, un estil de vida molt més connectat i enriquidor, tant per a les persones com per al planeta. Crec que aquesta frase ho clava, ho resumeix a la perfecció. La clau no és només tenir els components adequats, l'arbre, l'estany, les gallines, sinó posar-los en la relació correcta. La màgia està en les connexions que creiem entre ells. Aquí rau la veritable potència del disseny. I per acabar, una reflexió final. Tot aquest viatge del dissenyador comença amb un gest molt simple: mirar l'entorn amb uns altres ulls. Quins patrons amagats, quines energies naturals es podrien observar al pati de casa o al barri? Què ens està dient el lloc on vivem? La resposta a aquesta pregunta és, ni més ni menys, que el primer pas cap a un disseny molt més intel·ligent i en harmonia amb el que ens envolta. Gràcies per haver-nos acompanyat.